Un, dos, tres i... Jo estava que m'abraçava per cantar aquesta melodia. Quan més bevia, més sec. L'aigua no m'assaciava. Aquest disc es diu Un segon, primera perquè és el segon disc que faig i també quan se'm va acudir aquest nom em va fer molta gràcia pensar que les cançons que canto i les emocions que expreso estan ampliades a 3 minuts, 3 minuts i mig, 4 minuts, el que duri cada cançó, però en realitat és algo que he sentit molt fortament i ho puc haver sentit molt fortament durant un segon. En realitat en aquest disc es tanquen algunes coses que van començar amb el primer disc. Per mi és com, ostres, el que vas provar amb el primer disc, que era fer cançons i iniciar aquesta faceta de cantautora o d'autora, doncs que es confirma, no? I m'ha encantat fer el primer disc, m'ha encantat fer els bolos, m'ha encantat compartir les coses amb la gent i per això crec que estic gravant el segon. Cuines allò que no dius, l'amor plora per dins, abraces sense fer res, t'amagues però llavors brilles més. La Nelita és la dona que cuinava i que netejava l'estudi on vaig mesclar el primer disc i allà doncs, vam entaular una relació molt maca perquè ella quasi no parlava i tot el dia em mirava i reia i cuinava superbé, era superatenta, però és d'aquestes dones que passa desapercebuda, no? Nelita, vem, Nelita, vem, Nelita, vem. A veure, això ho sentit? Quan vaig a cantar una cançó, el que faig és transportar-me, o sigui, pensar en què és allò que vaig explicar, no? I canvia una mica si les cançons són meves o no són meves, però en el cas de les meves lletres, doncs, com que gairebé sempre han sortit de situacions concretes o de persones concretes, doncs el que faig és pensar en allò. Per les cartes que encara guardo, no creuria que et vaig estimar tant. Si no fos per les cartes que encara guardo, no creuria que et vaig estimar tant. I llavors és molt emocionant. Vull dir, jo he hagut d'aprendre a conviure amb el fet d'estar molt emocionada pensant en algú o pensant en algú i podent cantar, perquè moltes de les cançons quan les faig vull dir, no, he de parar, no? Perquè és molt fort. Era com volar, però volava de mentida. Era com volar, però volava de mentida.
superblanc perquè havia nevat moltíssim i era molt bonic. Estàvem amb la Kira, la gossa de la meva família, i em vaig inspirar molt i llavors vaig fer la cançó d'Avui, no? Que parla de quan tens fe amb les coses, amb el que et pot passar, i aquell dia jo tenia fe, perquè pensava, uau, estic aquí a la muntanya, està tot nevat, és tot molt bonic, tinc 10 dies per davant, doncs anem-hi. I és que és avui aquell dia que sents que la vida, i és que és avui aquell dia que sents que tot pot ser, i és que és avui aquell dia que tot et somriu, i és que és avui, i és que és avui. No sé, a mi m'agrada molt. Sí, a mi m'agrada molt de la guitarra. Sí. Però màxim. I sobretot m'agrada que el toquis tu. O sigui... Màxim, no ens passem. No, m'agrada molt conceptualment, saps? Que el disc... Sí, que el disc sigui tot en pau i sigui perfecte. Are you ready? S'ha sabut crear molt l'equip que funcioni, que hi hagi bon rotllo i triar la gent que fem pinya, que fem família i també saber crear això, buscar l'espai idoni perquè passi això, quedar-nos aquí a fer com unes colònies, diguem, que són les colònies del disc, estem tots aquí i es crea com aquesta team building. No sembla que estiguem gravant un disc, bueno, sí que ho sembla, perquè ens estem tot el dia aquí a l'estudi i gravem i ens concentrem molt i tal, però per altra banda és com que tot el rato estem a punt de fer festa i passar-nos-ho bé i dir tonteries. Algú que busca la seva veritat, cal ser valent per afrontar allò que sents, tots ens perdem. Que serà un disc molt guai, molt ben parit, molt rodó i molt complet, i perquè la Judit m'agrada molt. Obrir-nos per aprendre i ser pacients. Tot com molt més tranquil, més ordenat i bones vibracions. Tothom és molt constructiu en aquest grup, no hi ha ningú que resti mai. I això és una immensa sort que tinc jo. A tots els agrada com toquen tots. I una cosa és que t'agradi com toqui algú, però et pot agradar molt com toca algú i que a nivell personal sigui difícil gestionar-ho, perquè l'altra persona doncs, no t'agrada com ho viu o com està fent-ho, no? Però en aquest grup és tot molt senzill, en aquest sentit. I és que riem molt. I a mi el que més m'agrada del món és riure. Riure.